L'afició del Freiking Balomano Granollers ha respirat avui una mica més tranquil·la després de conèixer la renovació del primera línia garriguenc, Pol Valera. El club ho ha anunciat aquest matí a través de les seves xarxes socials amb un vídeo on es veu el jugador signant amb el president Alfred Serra un nou contracte fins a 2024. Una gran notícia sense cap mena de dubte per al primer equip del club, que s'assegura un dels jugadors amb més projecció de futur i un dels homes més en forma aquesta temporada. De fet, el de la Garriga ha marcat enguany a la Lliga 116 gols, sent avui el tercer màxim golejador de la Lliga, Sacyr Asobal. Format a les categories inferiors del club, on va entrar amb només 12 anys, Valera, de 23, va debutar al primer equip l'any 2017. Amb 5 anys, Pol Valera ha marcat amb el Freiking 335 gols, 294 a la Lliga i 41 a competició europea, convertint-se en un dels jugadors franquícies de l'equip d'Antonio Rama. Després dels comiats anunciats d'Edgar Pérez i Àlex Márquez a final de temporada, la renovació de Pol Valera és una bona notícia per l'equip, que s'assegura talent i intel·ligència per afrontar el futur immediat de l'equip. Una propera temporada en la que el Freiking espera tornar a Europa. De moment, els d'Antonio Rama ocupen la tercera posició de la taula, a només 2 punts de Bidasoa a Dirun, i aquest divendres rebran la visita al Palau d'Esports del CUE, l'Antequera, en un partit que es podrà seguir en directe a BOTV a partir de 9:15 de la nit.